Quan un vi és molt honest, molt net, molt directe, conté diverses peces, diversos elements. Hi ha una neurona que lliga amb una altra i que et fa anar a un sotabosc d'un lloc determinat, d'una zona determinada, sense concretar específicament, però d'una zona determinada, i representar-te el paisatge. Llavors això que és anar al territori a través de petits glopets, això és una font d'hedonisme, perquè et permet experimentar aquests plaers de l'emoció, del record,